Ara aquest any hem fet 3 anys al grup LGTB de lesbianes, gais, bisexuals i transexuals de la UGT de Catalunya. És un grup que s'ha creat mitjançant la Secretaria d'Igualtat i Moviments Socials per tal de donar força a los afiliats, afiliades, delegats i delegades i al grup de la XASI, de Xarxa d'Agents Sindicals per la Igualtat, perquè ens adonàvem que som una àmplia minoria, no? Com es diu normalment, que volíem tindre més proximitat amb el col·lectiu, i ens hem adonat que així, mitjançant el grup, molta gent s'ha omplert de força per denunciar temes que per vergonya i una mica per trencar l'estigma no s'atrevien a denunciar-ho, no? Amb empreses tan grans com petites com mitjanes, de què ens encarguem com a grup? Doncs el que fem és vetllar pels drets d'aquella persona, i quan ens donen proves o fets de discriminació per lesbofòbia, homofòbia o transfòbia, l'acompanyem a gabinet jurídic, a la seva federació, ens posem en contacte a la secció sindical i als comitès d'empresa, intentem, i amb la pròpia empresa, evidentment, perquè ja sabem que la discriminació pot ser tan horitzontal com vertical, i intentem resoldre-ho abans d'arribar a un judici. De fet, només hi ha hagut un cas d'un acomiadament que ha sigut pactat, i la resta de casos, sincerament, doncs, ho hem pogut solventar mitjançant la mediació. Les persones segueixen treballant, i això sí, els agressors o agressores o han patit trasllats de centre perquè aquesta situació se n'acabi, o bé s'han buscat altres mesures, però continuen treballant. Vegem pel lloc de treball de la persona i sobretot per la nostra dignitat, per orientació o identitat sexual. En el món laboral, i, bueno, directament tothom ho entén i directament tothom és molt lliure, semblem tots molt liberals i totes molt liberals. A l'hora de la veritat no és així. A vegades, inclús el nostre patiment o el que es troba amb el món empresarial és sobretot a l'hora de les companyes, els companys, els típics acudits, mofes, sobretot en llocs on també t'has de canviar amb els vestuaris, ens trobem fins i tot amb agressions físiques quan arriba la persona, tant si és gay, lesbiana com transexual, i sí que se n'adonen que de cara a la galeria tothom entén molt bé i està molt normalitzada l'homosexualitat, però després aquest tipus d'acudits fan molt de mal a nivell psicològic a la persona. Inclús, torno a insistir, arriben a agressions físiques. El missatge és que ens encantaria ja poder passar pàgina d'aquest dia, que com ja sabeu doncs és un dia que es va retirar de l'Organització Mundial de la Salut, atenció, com a malaltia mental l'homosexualitat, però no la transexualitat. O sigui, nosaltres estem en una lluita contínua. No podem perdre ni un temps. El missatge és que ho poguéssim deixar de celebrar, almenys amb el context que té aquest dia tan dramàtic. Compteu que hi ha molts països que encara estan abdicant la pena de mort per ser homosexual, i condemnes a cadena perpètua. Vull dir, a més, això amb tortures i demés inexplicables, no? Però, a més, aquí, a lo que és a Catalunya, que és el que diem, ens encantaria pues, poder-ho, deixar-ho de celebrar d'una forma dramàtica, no? De dir, no, ja som verdaderament creure en la igualtat real, de que ja no es fa falta commemorar aquest dia, perquè ja tothom entén que això no és cap malaltia mental i que som tots iguals.